boies que havia aquí. Aquesta foto, Quico, Sí. l'has de ficar a internet. Quina? Aquesta, aquí des de l'altra banda, de Teix de la Creu, mirant cap a la comarca d'Osona. Bueno, si és que es veu, perquè... Tota la boira que hi ha... Des d'aquí es veu Montserrat, des d'allà. Fins d'allà, o és més cap allà, la muntanya de Montserrat? Penseu que és aquella d'allà. També he parat a ficar-me les ulleres, sí. Jo ho he provat, quan he pogut córrer aquí. Ah, no es veu, perquè darrere ja passa l'eix.